Jacobo Díaz, jugador interior, un 4 que ve cedit del Tenerife, quan ha de ser una de les grans referències d'aquest equip. També hem de recordar que s'ha lesionat i de gravetat el base suec Sheriff Drame, que ha estat substituït per Pol Figueres, el jugador català format en el Barça, que també... El club ja sospitava que la lesió de Sheriff Drame podia ser important. Ja està aquí jugant. També mare l'atac, el llançament de Drew Weber en suspensió. Tenien molt clar que en el seu radar hi hauria en Drew Weber. Ara veiem el llançament triple que no va. En Milan, bueno, xerra per... Menorca que segueix dominant aquest partit. Defensa ara pressionant, molt intensa del Palma. Però el bàsquet a manca de 4-10. El jugador del Palma, quan en Sergi ha notat aquest primer triple. I és el que volem. També... He tingut l'ocasió de saludar abans del partit en Andreu Matalí, que del bàsquet Menorca han fet que acabi sempre tornant a pista. I ara està incorporat Palma en aquesta, que la pot ser penúltima possessió, ha quedat alliberat Drew Weber. El llançament triple de Weber i el triple! La primera experiència en aquesta Leport. El llançament de mitja distància, clar. Competició, no?, que guany varia una mica. Començant per l'Estia Menorca. Bueno, és que s'ha de fer un màster, per entendre, sí, per entendre-ho tot i que ningú s'aliï. S'enfronten amb un eliminatori a doble partit i que la guanya puja directe. És un dels 3 ascens que s'adonaran. Després, el que perdi, juntament amb los segon fins a los 7è de cada grup, que hauran jugat una primera fase de play-off d'octaus de final, s'hi ficarà, ok, perdut aquesta... que només ha anotat 5 punts amb aquests 6 minuts. A falt, Víctor Moreno. Urko Tegui una altra vegada la porta enrere, molt intel·ligent de Drew Weber. S'ha despistat amb Urko Tegui. Amb el canvi d'assignació, pilota interior cap a aquest Eibar. I el Pol Figueres ha rebut molt bé l'ajuda en defensa. Si fa els 2 tirs lliures, Drew Weber. Només tindrà possessió al Menorca perquè la tècnica. Antiesportiva, segon llançament de tir lliure, no hi ha canvi dràstic important en aquest darrer segons.